un cop comences el l'Homo Zapping, m'han arribat veus de gent que es movia per dins dels sets de l'Homo Zapping i m'han dit que els guions estaven molt bé, que hi creieu, però que també creieu amb molta improvisació. És a dir, que respectàveu el guió però era molt obert i us deixaven fer. Això és Madain Corbacho, Sí, no? El Corbacho amb això és un geni, és un mestre, perquè hi havia un treball brutal de guions, però el tio és llarg. I ell, que és cubanero i que és un mestre de la improvisació... Us deixava fer. Tira. I, de fet, aquestes veus em diuen que la majoria dels riures venia d'improvisacions vostres que us inventàveu en el mateix set, i no tant pel guió. Sí, a més, com que fèiem molts gags, i la majoria dels... Jo diria que tots no érem imitadors, sinó que érem actors i actrius que feien paròdia, encara que no s'assemblessin les imitacions, com que fèiem molts gags, el personatge anava creixent i ens l'anaven fent nostre. Jo, que insisteixo, tinc una memòria curiosa, recordo un dia que va venir Miguel Bosé, que feies de la Carmen Sevilla. Jo feia Carmen Sevilla, i va ser brutal perquè, excepte la presentació, vam compactar 3 o 4 ítems i el gag que existeix per les xarxes o per YouTube és 90% improvisació. Que deies allò de que és tu sobrino, no? Sí, perquè es veu que érem com veïns i si li deia, ai, chiquillo, ai, mi sobrinito, Miguelín, i li tocava el cul. Jo he tocat el cul al Miguel Bosé. Opa, mare de Déu, poca gent pot dir això. És que, de fet... Bueno, molta gent pot dir això, ho deixarem aquí. Però invitats a aquest podcast, poca gent. Exacte. Bueno, escolta'm, deixa'ns temps, perquè de fet estàvem parlant d'això dels gags que vas fer l'Homo Zapping, que encara es poden recuperar per xarxes. Precisament estaves parlant de la Carmen Sevilla, el Miguel Bosé, també algun de Matías Prats, i els 2 primers ja hem vist com els parodiaves, i si podries deixar-nos un petit missatget als oients italians de Barcelona animant a la gent que ens segueixi, però amb la veu de Miguel Bosé, que segons com molta gent a Espanya els hi fa cas. A veure què et sembla, aquesta proposta. I el missatge que... El que tu vulguis. Realment, el que et vingui de gust. Feu-nos una crida a l'audiència de... Podria ser que ens seguissin a nosaltres. Una crida ara mateix, Miguel Bosé, no? Malament, no? Bueno, clar, és que a més és curiós perquè Miguel Bosé és com fàcil d'imitar. Ara. Sí, ara sí. Molt característic. Home, bueno. Pero ahora, la verdad, me han dicho que tienes que escuchar el podcast Talents de Barcelona. És que saps què passa quan t'escolto? Tinc com ganes de respirar. Tu amante bandido. Temón. Huracán abatido. És molt heavy. Bueno, parlàvem del gag aquest de la Carmen Sevilla. No l'havia fet mai el Miguel Bosé, per cert. Millor, per això, ara aquí... Però és que... A Italians de Barcelona et fem fer coses noves. Joder, pues per no fer-lo mai de sortir genial. Clar, t'ha sortit clavat. Aquest gag el podem recuperar si voleu veure un tros. Por favor, recuperem-lo. Hoy estoy muy contenta porque el invitado de hoy ha venido por su propio pez, sin ambulancia ni nada. La verdad es que Miguelito no sé qué hace aquí, hijo. Ni yo tampoco, Carmen. Tú de joven hiciste muchas películas, hiciste muchas películas, Tu citología tiene títulos como El Habano, El Habano. El Caballero es un cagón. El del dragón, Caballero del Dragón. Y esa que me encanta es Te pones tejano. Tacones. Això era guió, les coses com siguin. Pedazo de hombre, es como mi sobrino. Ay, que lo quiero yo un montón. Ay, qué guapo es. Es que vivimos... A mi el que em flipes el riure. Quan facis el riure. Tiene un carnero, el carnero le salta la valla y entre la I aquesta anècdota me la va explicar ell. Tía Carmen, que son cosas muy íntimas. Eso que no se puede... Y su carnero se cepilla a mi ovejita. Això tu vas inventar o va ser jo també? No, aquesta anècdota me la va explicar ell. Clar, però va ser impro, no? Rodant? Sí. Molt bé. ¿Tú eres la hija puta esa? Es que estaba caducado y le salió azul. És que el riure em mata. Vale. No, jo he de reconèixer que jo em vaig, en el màxim sentit, em vaig enamorar del Miguel Bosé. Va ser superamable, va jugar que t'hi cagues, va ser superproper. I molts anys després, com 20, va venir Cap Roig
i tenim una foto, quan no hi havia mòbils, tenim una foto impresa, Sí. que estem cara a cara, el tio m'abraça i jo estic com així, Vale. i li vaig ensenyar, i 20 anys després no estava tan... Se'm va recordar, li vaig haver d'ensenyar la foto. Sí. Sí. Va ser correcte, més que una altra cosa, però el dia del Homo Zapping va ser Clar. meravellós, a mi em va arribar.